Què tal? Com esteu? Avui som diumenge i us explicaré el conte del planeta vermell. Diu així: hi havia una vegada un planeta de color vermell. S'hi estava molt bé, feia molta calor i s'hi estava superhumit. En aquell planeta vermell hi havia uns turons molt alts als dos costats, a dalt i a baix, i al mig una alfombra màgica de color rosa per poder-hi saltar al damunt. De vegades, en el planeta vermell hi entrava a menjar, però als habitants del planeta no els hi agradava gaire. Només mengem papilles, cremes, purés i biberons, es deien. Després d'entrar-hi a menjar, el planeta vermell quedava molt brut, però hi passava l'alfombra màgica i al cap d'una estona el planeta vermell tornava a estar net com una patena. De sobte, un dia van començar a erupcionar unes muntanyes molt més grosses, molt més altes i molt més blanques. El planeta vermell va deixar de ser vermell i es va començar a tornar blanc. Però per què? Es deien els habitants del planeta. Per poder menjar millor. Els habitants del planeta vermell es van posar molt contents perquè van deixar de menjar pobrers, papilles, biberons i llet i van poder menjar carn, hamburgueses, pèsols i macarrons. Els habitants del planeta vermell estaven tan contents que van construir un mirallet màgic per descobrir més coses sobre aquelles muntanyes blanques. Però això us ho explicaré la pròxima setmana.